starting with the Barcelona Dragons. Trying to set up now and goes back the other way. Touchdown, Barcelona. Wilman again, who's got a big hole ahead of him, and he's in it. Touchdown, Barcelona. The extra point tacked on by Angoy. Jack McNeil and the Barcelona Dragons are champions of the World League. Dragons Attack. Bona nit i benvinguts una setmana especial a Dragons Attack. Avui portem un programa diferent, no és un programa dels habituals, estem a l'off-season. Com ja sabeu, esteu tots molts de ganes de sungles esperant que vingui la temporada nova. Però avui, si cap més que ninguna edició, cobrarà més sentit que serà la nostra intro, ja que totes les imatges de la nostra intro que perteneixen al Sol Dragons, avui tindrem la sort de poder entrevistar una persona que va estar allí dins, una persona que sap del Sol Dragons més que nosaltres i una persona que ens explicarà què estan preparant per a celebrar pues, totes les temporades d'aquell equip que ens va enganxar a la majoria de nosaltres al futbol americà. Avui m'acompanyarà, com és habitual, Xavier Sánchez Bosch. Què tal, Xavier? Com estàs? Molt bé, molt content per comptar aquí amb el Miguel, que és enciclopèdia viva del futbol americà professional a Europa. I, bueno, que és un tio que en sap molt, moltíssim, i segur que ens ho passem pipa aquesta nit. Bueno, com ja us ha dit Xavier, avui contem amb Miguel Rodríguez, que va ser director d'operacions a Dragons, si no m'equivoque, del 91 al 2003, al 2001, hasta el 2001, jo vos puc dir que hem estat offline un ratet sentint parlar a Miguel i a Xavier. Jo simplement escoltava perquè si ja conec el Xavier, pues Miguel sap per l'estil o prou més. Ha sigut prou divertit. Bienvenido, Miguel, què tal? Bona nit a tothom. Gràcies per la invitació i aquí estic per el que vulgueu. Soc director des de l'any 97. Abans era Marco Fuster i jo era el seu assistent. Fins al 2001. Del 97 al 2001. Bueno, ja són anys. Sí. Ja són anys que... Però dintre de la casa des del principi. Va. Bueno, Miguel, primer que res, esteu preparant una festa que intentarà apropar l'esperit d'aquell equip a tots els aficionats que vulguin assistir. Què us pots contar de la Dragons Experience? Mira, això serà una trobada d'amics. Fa temps que anaven detrás d'això, la pandèmia, la guerra d'Ucrània, moltes coses pel mig han reduït, però era algo que tots desitjàvem i ja per fi sembla que ha arribat. Serà una trobada, com dic, jugadors, staff, entrenadors i fans, o sigui, tots. I amb les famílies, els jugadors volien vindre amb les seves famílies per mostrar-li el lloc en van començar la seva carrera, alguns, i altres la van terminar. I en això estem. Llavors, això serà un event d'una setmana de durada a Sitges i a Barcelona i esperem que sigui un acte especial. Molt emotiu serà, segur, i esperem que tot ho passarem molt bé. Començarà el dia 30 de maig, amb l'arribada dels jugadors, i estarem fins al dia 4 i farem moltes coses, tenim previstes moltes coses. Hi haurà coses que seran privades, tenim una recepció a l'Ajuntament de Barcelona, una recepció a l'Ajuntament de Sitges, tenim un sopar VIP a Sitges, al pícnic, però hi haurà coses obertes als fans. Tindrem una fotografia a l'estadi, a portes obertes, perquè vingui tothom el que vulgui estar amb els jugadors, farem una fotografia de grup, farem un entrenament, que serà molt, molt divertit perquè hi ha jugadors que tenen 60 anys ja, o sigui, ha passat el temps per tothom. Entonces, pot ser algo molt divertit. Seran pares, seran fills i els fans que vulguin. Tindran contacte directe amb els jugadors. Això ho farem a Sitges. Quasi tot passarà a Sitges. Tindrem un sopar, farem una barbacoa. Aquí no sabem com ho farem encara perquè depèn del número de gent que hi siguem. Però esperem que vingui molta gent. I farem un sopar, sí, un sopar a l'Ovella Negra, aquí a Barcelona, per als fans també, perquè tinguem amb els jugadors. Farem un dia dedicat als fans, que serà un dia de futbol flac a la platja,
comptarem amb les xirrides. Tenim un grup ja de 80 xirrides que s'han apuntat. També tenen 60 anys. Eren 36 xirrides per any. Ja? Eren 36 cada any. Llavors, quan hem tirat això al carrer, a tothom li agrada, tothom s'està apuntant. I pensa que això és una trobada d'amics. O sigui, cadascú es pagarà el seu, del seu de la seva butxaca. Els jugadors, nosaltres, tot. Llavors, tot. És algo que desitjaven tot d'alguna manera. Dragons va... Per mi, és mi opinió particular, eh? Per mi, Dragons va deixar de viure el 2001. L'etapa del Barça, no la vull criticar, però tampoc vull entrar, però va deixar de ser un equip de futbol americà per convertir-se en un sentiment. Saps allò de més que un club del Barça i tot això? Doncs pues, Dragons és algo semblant, no? Llavors, ho tenim molt arreglat alguns de... L'eslògan que utilitzem són dos, és una vegada Dragons, sempre Dragons i One Team, One Family. Llavors, amb això ens basem. I farem que això sigui un esdeveniment per a tota Barcelona i tot Sitges i tot el que vulgui. I això serà l'NFL Experience. Jo t'he de dir que no soc català, soc de València, i la meva iniciació al futbol americà es partix dels Dragons a TV3, com crec que de la majoria de gent de tot el territori d'Espanya, que no és de Catalunya, tots és de fora, jo crec que comencen a veure el futbol americà en el que tenim més a prop, que en aquest cas és el Barcelona Dragons. Fa poc contàvem l'anècdota d'aquest jugador, és que no recordo quin partit va ser, però d'un jugador que salta per a celebrar el touchdown i cau a un fossar, sí. Claro, i ahir van sortir, al grup van sortir els que són més majors, que tots recordaven, sí, jo recordo, tal. I la veritat jo vaig estar al fossar. Claro. És per a mi que és recordar els primers partits que veia a la casa, que ningú dels meus amics ho veia, que jo me quedava per les nits perquè feien les repeticions a altes hores de la nit i moltes vegades estava amb els meus amics i no, me voy a mi casa que tengo coses que fer i tornava a la nit per a poder veure els partits i això és per a mi és molt de carinyo, per a tota la gent que està greu allà dins, suposa que serà l'hòstia, poder veure, tornar a veure-vos i anar-me'n compartir amb els aficionats i que estic segur que n'hi haurà molta gent allí i tot el que per a vosaltres és l'equip, també la gent vos demostrarà que per a ells també ho és i crec que serà molt divertit. Xavier? Doncs esteu tots invitats aquesta setmana. Tots. Jo que vaig veure des del primer a l'últim partit dels Barcelona Dragons que van jugar a Barcelona i vaig anar a veure un parell de finals fora i la d'aquí, clar, també. Quan has dit, Miguel, que havíeu parlat amb jugadors o que hi havia jugadors que s'estaven apuntant i que volien venir, hi ha dos noms que em venen al cap immediatament. Jack Vignell, perquè Jack Vignell ja deu ser molt gran. Mira, i John Kidna. Vignell vindrà si pot, si la salut li deixa. Ell vol vindre i la seva dona vol vindre, volen vindre. Està molt gran. Sí, ja i no, està malalt. Ja hem parlat amb els fills i tot perquè... Algú el té d'acompanyar. Si tenim que enviar algú a buscar-lo, ho farem. Però ell vol vindre. Ell vol vindre. I la dona vol vindre. I la dona de Red Kelly, que va morir, vol vindre. O sigui, tots volen vindre. Van ser, per ells, uns anys aquí a Barcelona, a Sitges, fantàstics. No ho oblidaran mai. I volen tornar. I volen veure la gent. I enviar missatges perquè la gent s'apunti. Kidna. Ja, amb Kidna. Kidna... No s'ha pronunciat encara, però jo crec que vindrà. Ostres. Jo personalment crec que vindrà. El que estem fent ara, que l'any passat quan van començar tothom trucava, tots són amics, tots tenim en les redes a algú, i van començar a trucar nosaltres mateixos i ens vam perdre una mica, però aquest any ho hem fet d'una altra manera. A pesar de que vam suspendre l'event l'any passat, ho van aplaçar, hi ha gent que ja havia pagat el seu viatge i tenia la seva reserva i tenia les seves vacances i van vindre. I van fer un sopar, van vindre tres jugadors i... Bueno, perdó, un jugador, la dona d'un jugador que és mort, però ella va voler vindre perquè les seves filles veiessin on el seu pare va jugar, i un entrenador, i els jugadors espanyols. I van juntar 48 persones a Sitges. Uh-huh. Amb això només, perquè tothom té família allà. La família ha crescut. Llavors... tot això se'ns va una mica de les mans. S'està estenent i jo crec que Kidna serà un dels que entren al grup i vindrà. Ho penso i ho espero.
perquè Quim és un símbol. I dels jugadors nacionals, dels nacionals que van estar a Dragons, teniu alguna confirmació? Sí, sí. En el grup de treball que tenim està Pau Coll, està Xisco i està Xavi, tu els coneixes ja. Sí. I ayer, mira, no sé si et recordes de Samir Hamoudi. Sí. Va pagar l'any passat i no va voler que el tornéssim als calés, perquè bé, segur. Lo té pagat ja. Uh-huh. I bueno, hi ha més confirmats. Els espanyols estaran tots, Angoy... Espanyols. Hem parlat amb la gent de Madrid, Pere, Cacho, esperem que siguin tots. Guillermo Gómez. Guillermo em va dir que vindria. Guillermo va dir que vindria. Vam parlar amb ell i segur que vindria. Ell vol vindre, també. A veure, tothom té família allà, tots són grans, tenim feina, però tothom farà un esforç. Si no està tota la setmana, alguns dies estaran. Em pregunta pel xat el Milancito, que és un dels nostres espectadors, si heu parlat amb el Marco Martos. Hem parlat amb el Marco Martos, però Marco Martos té una altra vida ara i tothom no està per la feina. Jo no sé si vindrà Marco Martos. Bueno. Invitat està. Invitat està. I esperem que vingui també. Però bueno, n'hi ha coses. En les famílies sempre n'hi ha coses. Ja. No puc explicar-ho, però hi ha coses. Com dèiem abans, el que segur que no ve és el pobre Napowski, no? No, Napowski, desgraciadament, no podrà vindre, però ens agradaria que estiguessi perquè va ser el capità, va ser el gran capità de l'equip. I sempre va tindre una actitud aquí encomiable. O sigui, va ser un mes de la família i un gran de la família. Pels que no ho sapigueu, sobretot els que ja veniu de l'ESO, que sou molt joves, Eric Napowski era el líder de la defensa dels Barcelona Dragons, era un linebacker impressionant. Des del 91. Des del principi. I bueno, va acabar el corredor de la mort i al final se li va computar la pena per cadena perpètua. I en aquesta commutació vosaltres veu jugar un paper, no? Tinc entès? Vignel, els Dragons... Es van recollir firmes, escrits, la gent va escriure... No sabem quina força va tindre tot això, però al final li van computar la pena. Uh-huh. La família d'ell, tothom va buscar, perquè la gent no se ho creu. No es creu que ell hagi fet això, però bueno, això és un pensament de cadascú. Ja. Sí. Bueno. En el tema aquest de les coses que esteu muntant, dius que esteu muntant també activitats amb els fans. Sí. Em crida molt l'atenció el tema aquest de l'entrenament. L'entrenament aquest, que el voleu fer? A la platja? A l'estadi olímpic? No, el farem al nou estadi de Sitges. La idea és que es faci allí, que vingui la gent, que entrenin, que fer una mica de partidet. Amb tot el que, com ho fèiem aquí als entrenaments, ells sols no podran, no sabem la gent que serem encara. Llavors estem pensant doncs, en jugadors nacionals, jugadors, el seu fill. Hi ha fills que ja estan jugant. Estan jugant a high school o a college. Llavors, fer una cosa divertida. Estar una estona passant la pilota i que els fans s'apropin, que es puguin parlar, que es puguin signar, que si podem portar un food truck allà, que es puguin menjar una hamburguesa junts, una salxitxa. És fer una mica de caliu. Si hi ha food truck, que tingui teriyaki. Bueno, parlant del teriyaki, Miguel, estem parlant d'aquí dels Old Dragons, que possiblement mai no pensaríem... No n'hi ha Old Dragons, escolta, no n'hi ha Old Dragons. No existeixen els Old Dragons. Nosaltres no som un equip, som un grup d'amics. Estan els Dragons... Això no ho entén ningú. Ho direm d'una altra manera. Estan els Dragons i els New Dragons. Els Dragons i els New Dragons, com el vulgueu. Vale, ho direm d'aquesta manera. Ara estem tots amb la nostàlgia dels dragons que tots coneguerem, dels dragons del logo que ens agrada més. I aquells fa dues temporades... D'aquest logo. A mi personalment, estimant molt el nou equip, el logo m'agrada més aquest. El primer. Parlem dels Dragons amb molta nostàlgia, però fa dos anys surt un nou equip, surt una nova Lliga Europea i tornen els Dragons, torna un equip que s'anomena Dragons, que compartís colors, que compartís moltes coses, però no és el mateix equip.
però sí que sabem que tu has estat col·laborant o ajudant en algunes tasques al nou equip. Pues, es pots explicar quines diferències veus entre els dos equips? Mira, primer, quan van sortir, evidentment no es va agradar la manera de sortir. Siguem clar, jo parlo així, dic les coses com són. No, un equip nou a Barcelona, a Espanya, a Europa, per nosaltres és fantàstic, ens agrada el futbol americà, volem que creixi, però la manera que va sortir els Dragons, diem, hem tornat, no es va agradar, perquè nosaltres no tornaven. Nosaltres ja havíem acabat. Malament, perquè la història de Dragons va acabar malament, hi ha un capítol que no s'ha tancat encara, que volem tancar. Això era per tancar-lo, aquesta trobada era per tancar-lo i tancar-la bé. Llavors, no es va agradar. No es va agradar l'utilització de les nostres imatges a la televisió, a la premsa, i no ens van agradar una sèrie de comentaris. Però no vam entrar en cap moment a discutir res. Sí vam contestar algun escrit a les redes, jo mateix, però sense ofendre res i respectant la posició i el seu tornar, o com vulguin. Però va començar la Lliga i no ens va agradar molt. Algunes coses no ens van agradar. I, evidentment, mira, una de les coses que no ens va agradar va ser la roda de premsa de presentació de l'equip. On havia els dos cascos, el nostre i el d'ells, el senyor president de l'equip i el senyor propietari de l'equip. I res més. O sigui, no havia res de l'altre equip. Per què havia un casco? Llavors, això no ens va agradar. Perquè, al respecte, tindria que haver algú. Nosaltres no som ningú, però tenim una imatge i tenim una història i es deu a un respecte. Res més, no dic res més. Va començar la Lliga i va començar molt malament. Això us recordeu, o sigui, pedra. Llavors, la imatge tampoc era l'apropiada. I nosaltres no pensàvem en ells, pensàvem en nosaltres. O sigui, si aquesta història és fallida, si aquesta història marxa, si aquesta història deixa un buit econòmic o un buit deportiu malament, no es parlarà del senyor Barlacarino, ni es parlarà del senyor Carlos, o sigui, es parlarà dels Dragons. Qui ho han fet malament són els Dragons. I els Dragons van marxar en un moment dolent, però amb el cap molt alt. Llavors, tot això es feia mal. Va acabar la temporada. No sé com va sortir. O sí, ho sé, però no vull parlar. I al començar la temporada, doncs a través del Gavi, vam fer un acercament. Bueno, ja vam tindre un acercament abans, quan ja es va parlar l'any passat de la festa, i a mi concretament em van preguntar si els invitaria. I jo els vaig dir que no. Que no perquè són un equip més de Barcelona o d'Espanya. Si els invito a ells, tinc que invitar a tots, perquè no són res més. Nosaltres som altra cosa. Nosaltres som un grup d'amics que ens juntem per a celebrar una història. Res més. Llavors vaig dir que no. I a partir d'aquí es va fer un moviment, es van acercar a mi a través del Gavi i vam tindre una conversa. I em van proposar si volia col·laborar d'alguna manera. I jo vaig dir que bueno, jo podia, no tenia cap problema en posar la meva experiència a el que fos. I llavors van quedar. Jo no volia anar a sentar-me a la tribuna i veure des d'allí. Vaig demanar que si tenia que anar al camp que m'acreditéssim i jo aportaria el que poguessi sobre aquest tema. I sí, em van acreditar el primer partit, vaig estar per allà, vaig estar veient coses al camp, a la grada, vestuaris, tot, i després pues, vaig fer la meva valoració, i la meva valoració era bastant bona. El que fan al camp ho fan molt bé amb el que tenen. O sigui, el Jesús, el cap d'operacions que tenen, és un crac per mi, perquè no té medis, no té gent, i saca els partits endavant. Després hi ha coses que no estan bé, també li vaig dir, la premsa, el màrqueting, tot això no funciona. I un equip, si vols ser un equip professional, tens que funcionar com una empresa. Nosaltres érem una empresa, hi havia un director general, hi havia quatre directors, cadascú era responsable de la seva àrea. I així funcionaven. Tenia un departament de finances, un departament de màrqueting, un departament de premsa, un departament de futbol, d'operacions futbol, que era el mateix, i ja està. I teníem uns pressupost i en aquests pressupost hi havia contat absolutament de tot. I a mi em sembla que aquí això no estava ben fet.
I encara em sembla que no està ben fet. Llavors vaig estar en aquest partit, vaig tornar a l'acreditació, em van dir no, continua. Vaig continuar tres partits més. El tercer partit els vaig cridar i els vaig dir que n'hi havia coses que no m'agradaven, que creien que tenien que fer uns canvis. Em van donar les gràcies, però no va canviar res. No va canviar res. Suposo que això, els canvis vindran després, no? Perquè realment l'experiència... Tenim un any esportiu molt bo, hi ha moltes coses que no han sortit bé. Llavors sí que han de fer canvis. Sí que han de fer canvis. Però això ja dependeix d'ells. Llavors jo no sé què faran. Vaig acabar la temporada, en l'últim partit em van dir que si volíem anar als Dragons, tant com el Sol Dragons que tu deies abans, jo vaig dir que sí, que per què no, que si ens invitaven nosaltres assistiríem. I vam anar un grupet gran, no solament jugadors, sinó gent que treballava al partit, gent que treballava estadística, gent que treballava al reloj de l'estadi, premsa, va venir gent de tota mena. Vam formar allà un grupet maco i ho va passar molt bé, però no vam existir pels Dragons, per l'equip. És com si no estiguéssim allà. Ens van sentar i ja està. O sigui, tres jugadors del Dragons allà, jo crec que havia que fer alguna cosa. Treure's al camp, saludar, el Cointos, qualsevol cosa, una fotografia. O sigui, algú dels Dragons d'ara que tingui una fotografia amb ells, amb tots tres. Mike Sam. Perquè em van cridar. I el tio va estar agraït, va estar allà. I després, les vostres a nivell particular. Però com a organització, com a equip, no s'ha fet bé el treball. No s'ha aprofitat l'ocasió d'apropar els dos equips. És una oportunitat perduda per apropar els dos equips i, sobretot, els equips seran diferents, però l'afició és la mateixa. Perquè l'afició... L'afició, alguns ja no estan, altres són nous. L'afició ha disminuït perquè hi ha coses que no s'han fet. Si haguessin treballat, segurament estarien tots. Però no s'han fet. Llavors, l'afició ha disminuït. Però l'afició que hi ha ara és molt bona. Sí, sí, bueno. I l'equip té coses molt bones de cara a l'afició. Te vaig a traslladar una pregunta que ens passaven des del xat, que és què vas pensar al veure el 4-6-10, la grada que està al sol? Això és una passada. El soroll que fan, la festa que fan, és una passada. O sigui, qualsevol equip voldria tindre una afició així. Són pocs, però bueno, és el que hi ha. Però fa molt de soroll, eh? Però fa molt de soroll. Sí, però per què no creixen? Això és el que et volia preguntar, no ho sé. Perquè tu... Això és la eterna pregunta, eh? Sí, és a dir, quina és la teva diagnosi sobre la falta de públic a l'estadi? Primer, falta de feina, falta d'entendiment, falta de coneixement. Perquè el futbol nacional no té públic. No té públic, mai ha tingut públic el futbol nacional, ni el català, ni el nacional. Només amb la Lliga Bifitter es van fer tres o quatre partits amb molta gent al camp. Però era una altra història. Hi havia calés, hi havia televisió, i se podien fer les coses bé. Però normalment tu vas a un partit de Lliga Català o de Lliga Espanyola i no hi ha públic. Llavors és el mateix defecte, no es treballa. I després, important, Reus. Bueno, abans de tot hi ha una cosa, hi ha molta gent que no hi sap que els Dragons juguen. Sí, sí, hi ha una equivocació. Hi ha una equivocació. Vosaltres treballeu les redes. Però les redes, qui ve a les redes? Qui ve a veure's a vosaltres? Gent els friquis. Que ja vol futbol americà. Sí. Llavors, sí, sí. Tens que informar, tens que utilitzar altres medis, la premsa. No hi ha diners, però hi ha maneres de negociar. Hi ha formes d'arribar a la gent. Llavors, falta premsa, falta notorietat. Falta dir, estem aquí, com vam fer al principi, estem aquí. I això no ha continuat. I després Reus no és el lloc. Mira, econòmicament, jo em recordo, jo el primer partit que jo vaig anar a veure els Dragons, que va ser la primera vegada que van jugar, jo vaig anar amb el meu fill, només tots dos. Es van mullar, van patir, però es van divertir tant que quan el meu fill va arribar a casa, el següent partit, la meva dona i la meva filla van voler vindre. Van passar de 2 a 4. I això li va passar a tothom en aquella època. Era un esport familiar.
i em costava una entrada 20 euros. No em recordo, 2.000 pessetes. Jo podia... Menos, menys. Menys, costava menys. Jo me'n recordo, dos o tres mil pel·les era l'abonament de temporada. Era algo que podíem assumir. Era algo que podíem assumir. I ara són 60 euros de gasolina. Algun dinar que altre, perquè són moltes hores. Algun record que tens que comprar de l'equip. I les entrades a 35 euros. Si portes la família, et deixes mig sou. Sí. No es pot. No es pot. No està el país per això. No està el país per això. I això és un problema greu. I després, quan nosaltres jugàvem a Barcelona, teníem penya de Sitges, teníem penya de Mataró, teníem penya del Prat, teníem penyes de tot arreu. Venia gent de Lleida. Teníem gent de tot arreu. Però venien a Barcelona. I potser venien a fer el dia. No ho sé, però la gent sí era. A Reus van començar amb 1.000 i pico i van acabar amb 800. Sí. Reus, no és... Reus treballant-lo bé, era un bon lloc per tindre estrangers, perquè vinguessin fans d'altres equips. Això ho trates d'una manera ben tratat, amb coses que hi ha per allà, i pots fer coses. Jo no entenc que no hi hagi un acord Dragons por aventura. Si nosaltres ara estem negociant a por aventura per al nostre event. Perquè jo vaig a fer un event d'una setmana de quatre amics que estem boixos. Per això, jo no ofereixo res. I ells, que tenen una lliga que oferir, no arriben a un acord. No ho entenc. Sincerament, no ho entenc. Crec que falta alguna cosa de feina. Crec que falta alguna cosa de feina. Però és la meva opinió, és l'opinió de Miguel Rodríguez o de MR, com queráis. Bueno, però jo te pregunté, perquè sí que volen saber la teva opinió. Així, cada persona que ha vingut a donar la seva opinió, així ha estat Bart, així ha estat el coach Black, així ha estat el coach Wedinger, així ha estat el... Jo tinc un espíritu molt crític. Perquè... Però per això ens agrades, Miguel. Això és la meva vida, ha sigut la meva vida. Jo li dec molt al futbol. Jo treballava a la companyia elèctrica, 21 anys treballant. El treball de la teva vida, que deien els pares. No fotran mai al carrer. I ho vas deixar tot per això i dic molt, dic molt. I llavors, jo vull que això funcioni. Qualsevol equip que vingui, jo estaré aquí per fer el que faci falta. Però, collons, tenim que fer les coses bé. Sí, també col·labores amb FEFA, no? A vegades? Amb la Federació Espanyola. FEFA, abans, con Javier Carrasco y Enrique García de Castro, sí, nosotros vamos a comenzar. Yo soy un fundador de AEFA. Y desde Dragons vaig a arribar a un acuerdo y vaig a ser el primer gerente de AEFA. Durante dos años, así que sí, colaborar todo lo que fa falta y lo que, encara lo que me demanen. Pero ya ahora hay una otra federación y nosotros ya somos ells. Ya no contem. Jo això també ho entenc, no? I en Federació Catalana, doncs, tinc molt bona relació amb Albert Camón. Van començar junts, pràcticament. El va arribar primer, jo vaig arribar a la Federació. Jo vaig arribar a la SFL, a arbitrar. I de la SFL, la segona setmana, vaig marxar a la Federació Catalana i vaig ser el fundador del Col·legi d'Àrbitres. Jo vaig ser el primer president del Col·legi d'Àrbitres. O sigui, estic tota la vida vinculat a això, tota la vida. I ara, quan fa falta qualsevol cosa, si em truquen, jo apareixo. Aquest any amb el Marcos Guirres, amb Urologis, hem fet la final de la Lliga Catalana i l'any passat vaig fer la final de la Lliga Espanyola, vaig col·laborar. Jo col·laboro amb el futbol, el que faci falta. Si tinc que posar-me una bata i vendre cerveses, també ho faig. Perquè m'agrada. Sí, sí. Llavors et veuria jo més. Sí. Eh? Jo te veuria més, perquè crec que és el que més m'agrada del camp, quan vaig a partir la cervesa. Miguel, hem vist que heu fet hi ha alguna coseta que per al públic i tal, algo de merchant i tal, sí. Què heu fet? Què podem vendre? La idea és recuperar la imatge aquella que teníem. Nosaltres tenim un altre dragó. Si em desmereix aquest, teníem un altre dragó i tenim molt de gaire i pensem fer coses. Fem una camiseta, ja estem treballant amb una gorra i tenim un catàleg de coses
que encara està per decidir què farem, però farem més camiseta, farem una camiseta record de l'event. La idea és als jugadors, tal com arriben, donar-los una bolseta amb records, i necessitem una gorra, necessitem una camiseta, les estem demanant que portin la seva camiseta de lloc, que no si la podran posar perquè els vindrà petita, però bueno, llavors recuperar la imatge de Dragons. O sea, nosaltres sempre hem volgut que la ciutat fos de color verd i ara tornarem a intentar que sigui de color verd. Portareu altre Jackman, que era qui narrava els partits per la Fox? Vaig comentar una cosa que ens va fer molta gràcia. Un dels millors defensors de la NFL Europa sempre va ser Fox. I Fox va assumir una part econòmica de la NFL Europa. Quan comprava els drets de la NFL, comprava els drets de la NFL Europa per obligació, però ho feia. I ho feia bé perquè els agradava vindre a Barcelona i els agradava vindre a Sitges. Ara ha hagut una reunió, no sé en què ciutat, en Estats Units, i els 8 treballadors de Fox que venien a Barcelona, que avui són directius, els 8 vendran a l'event. Han demanat vindre a l'event. Està bé, d'acord. I tindrem alguna sorpresa més de gent que no ha sigut jugador, però que ha estat vinculat a la NFL i vol vindre a Sitges. Sitges és un bon punt per anar. La gent li té molt de carinyo i són embaixadors. La gent de la NFL són grans embaixadors de Sitges. Creus que com, per exemple, aquí quan va estar Bart en diverses ocasions ens han comentat que esperen que la NFL fique pasta en esta nova lliga europea. Creus que això passarà en algun moment? Mai. La NFL té el seu cap, els seus interessos. Ho té molt clar. Si això li està fent publicitat gratis al futbol americà, ja li interessa, per això diran que sí a tot, però ja ara tenen el seu pla d'expansió i han repartit els equips. Espanya, Chicago Bears i Miami Dolphins. Aquest és el seu camí. I algun dia veurem un partit dels Dolphins i els Bears aquí a Madrid, segurament. Si Barcelona aposta, pot ser que també. No, en tot el rotllo que és del nou estadi. Això és una qüestió de calés. Tot això és una qüestió de calés. És un negoci com juguen a Londres o juguen a Múnich aquest any, i això sí passarà. Ells tenen que créixer molt. Tenen que fer les coses molt més bé perquè la NFL s'apropi una mica. Però posar calés, mai. Mira, l'altre dia algú em va preguntar en una entrevista, també em va fer una pregunta. Diferència dels equips, diferència dels Dragons d'abans i diferència dels Dragons d'abans. Molt fàcil. Jo et faré només una. Que és, nosaltres érem 42 jugadors americans i 7 jugadors nacionals. Això et dona una idea del futbol que fèiem. Ells són 47 jugadors nacionals europeus i 4 americans jugant dos al camp. Vols més diferència? No, estic d'acord, però per el tipus de futbol que es veu, però no creus que això és bo per a que creixca el futbol com a en Europa? Sí, això t'ho he dit des del principi. O sigui, tot això és bo. O sigui, és una escala més. Aquí els jugadors no tenien res, no podien... jugava amb el seu equip, nacional, catalana o el que sigui, regional, nacional, selecció i com molt a Europa, algun equip d'Europa si eres molt bo. Han hagut casos de gent que està jugant a Europa, però ja està i s'acabava. Finito. Ara tenen una escala més, tenen una lliga semiprofessional a la que poden arribar. Ja és una escala més. Si tu vols viure del futbol americà, tens una possibilitat. I en aquesta lliga, que et beneficia perquè tens millors entrenadors, tens millor nivell, pots aprendre més, doncs potser algun dia et toca la flauta i algú d'aquesta lliga acaba la NFL. Per què no? Sí. A veure, recorde en el cas del bàsquet, molts anys darrere, només crec que el primer jugador que va anar va ser Fernando Martín i després va haver una quantitat de jugadors catalans amb Gasol... A mi, quan em parlen d'aquesta lliga, d'aquesta lliga europea, jo sempre dic el mateix. Això és com quan va arribar al baloncesto la CB. És el mateix, és el mateix camí. És el mateix camí. Això farà créixer tot. Doncs s'ha de fer bé les coses, per part de l'equip i per part de la lliga.
Jo ara mateix en la Lliga confio molt poc. Greus. En la Lliga jo confio molt poc. Jo sóc molt crític en la Lliga com està fent les coses. És que la Lliga, ni la Lliga ni els equips donen confiança. Aquest és un problema greu. Ni la Lliga ni els equips. I si tu no te'n fies del teu equip, bueno, té un passe perquè això es pot arreglar. Però si la Lliga fracassa, és molt greu. És molt greu. Per a mi ara... A la Lliga li ha passat el mateix. En la Lliga no n'hi ha gent professional de veritat. Hi ha gent que té molt espírit. Sí, Patrick Esune va ser entrenador nacional dels Hamburgo Devils, aquests. Però això és el mateix que... Però pot ser un molt bon entrenador, però no un bon gestor. No, jo estic parlant d'això, que va ser el mateix que va ser el Marco Quirles aquí o el Juan Jiménez, un entrenador nacional que estava allà per aprendre i transmetre el seu aprenentatge. Però res més. I ara és el gerent, o sigui, l'amo d'això. O sigui, a mi em feia molta gràcia l'altre dia, veia un anunci de la Lliga. Crec que l'anunci no dura un minut. Però en un minut... El Patrick aquest surta tres vegades. Però qui collons és aquest tio? A veure, jo ho hem comentat aquí. Ho hem comentat aquí. Moltes voltes, a dia d'avui, la Lliga, la LF, funciona com una... A la vostra culpa em fotrem al carrer, no voldran parlar amb mi els Dragons, eh? No. La nostra relació amb Dragons és estupenda i jo... Ja, però a mi no, perquè si parla funcioni, coses que no ens agrada. Però també els Dragons, si la Lliga no està funcionant bé, els Dragons són els primers damnificats, si la Lliga no funciona bé. Jo crec que ara mateix la Lliga funciona com una estafa piramidal, que entren equips nous, que fiquen pasta i mantenen els que anirien darrere. I l'any que ve, i a aquest ritme, tenen que entrar tres equips per any perquè la Lliga se mantinga. Si això és el que sembla. No sabem si és veritat, però això és el que sembla. I això és jo parlo de la meva impressió des de fora o del poc que sé. I crec que la Lliga a mi no me dona confiança. De fet, quan entrevistarem a Bart, la meva última pregunta d'aquesta entrevista és ens pots assegurar que l'any que ve tindrem Lliga i tindrem Dragons, perquè veig moltes coses que no quadren. Jo soc director d'operacions d'una empresa i jo estic en la meva empresa i jo treballo per la meva empresa. Jo veig les coses que no funcionen. En aquest cas, a mi la Lliga, la manera de funcionar, si jo tinguem que entrar tres clients nous tots els mesos per a que me pagaren a mi el preu que li venc als altres clients, no seria sostenible, perquè arribaria un moment que, com tantes empreses molt més grans, tenim molts casos d'empreses molt grans que acaben enfonsant-se. No crec que la Lliga tinga ni fortalesa ni respald econòmic com per a que seguiré així. I alguna cosa tindrà que canviar en com es gestiona la Lliga. No sé si esperen que sigui la NFL o si tenen que entrar patrocinadors més grossos, però... Jo crec que la Lliga ha vingut per quedar-se perquè la Lliga és una bona idea. Però té que fer canvis també. Tenen un problema. Tant els Dragons, suposo que algun altre equip i la Lliga, és que tenen un dèficit de gestió gran, gran, gran. O sigui, per treballar amb això fa falta gent. I la gent té que tindre dedicació. I no tenen gent, perquè no tenen calés. I a la gent se l'ha de pagar. Mira, la primera feina mia, quan vaig arribar a operacions a Dragons, al 95, va ser treure tots els voluntaris, fora, al carrer, tots. Després es van anar a trucar una altra vegada als mateixos, els que necessitaven, i els van pagar. Perquè si tu no li pagues a un tio, no li pots exigir res. No pots esperar res. Llavors, això és primordial. I ells treballen amb voluntaris i curs de voluntaris, perquè no tenen cura tampoc dels voluntaris. O sigui, allí han tingut gent treballant, acaben la Lliga, no han cobrat, no s'han portat ni una mala camiseta. Això no és. No. Llavors, les coses no surten. Les coses no surten. Necessites gent. És una feina... que necessites gent. Nosaltres, el dia del partit, jo tinc por ahí dades de sombreries. A part de la gent que eren, la gent que contractaven per al partit. Perquè fa falta. Molta gent. Són molts detalls, són moltes coses.
Val, nosaltres anàvem en directe a televisió i no podíem fallar, teníem que fer les coses d'una altra manera més segura, no? Però fa falta molta gent. Però és que quan s'acaba el partit, comences a preparar l'altre i fa falta molta gent, també. I tens que tindre els teus departaments, que ells no els tenen, perquè no tenen calés. I fa falta gent que treballi no sols per diner, sinó perquè t'agrada això, també. Perquè les coses no surten. Nosaltres sortíem dies de l'estadi a la 1 a les 2 del matí i a les 7 del matí tornaven a estar a l'estadi. Perquè t'ha d'agradar. I si un dia tens que pintar el camp i plou i t'has de quedar dos dies pintant, te quedes dos dies pintant. I porten un bocata perquè vengis. I el dia de partit comences a les 8 del matí i te marxes a casa a les 12 de la nit. Perquè quan s'ha acabat el partit la gent s'ha de quedar a desmuntar. S'ha de quedar a netejar. I allà menges, allà dorms i allà vius. I sin això, no funciona. Sense això, no funciona. I les... falta això. Falta això. És una bona radiografia. Digue'm, Miguel, sisplau... Es pot arribar, eh? Es pot arribar. Però s'ha de treballar i s'ha de tenir ganes. Digue, Xavi. Sí, no, digue'm quin era el teu jugador favorit per tu de la història dels Dragons de... dels Old Dragons, que no t'agrada que els hi diguem. I després digue'm quin és el dels Dragons actuals, quin és el jugador que més t'agrada. Mira, no puc donar-te un nom, perquè eren tots. Hi havia un grupet de jugadors que el donaven tot cada partit. I que, a més, fèiem equip i fèiem família. O sigui, jo puc parlar molt bé de Juan Long, puc parlar molt bé d'Alfonso Browning, puc parlar molt bé d'Eric Naposki, puc parlar molt bé de Lawrence Phillips, puc parlar molt bé de Kidna. O sigui, Kidna va ser el primer... Nosaltres vam guanyar la Lliga per Kidna, però no pel seu lloc, sinó per la seva disposició. Kidna, quan nosaltres vam... Quan Kidna va arribar, els jugadors blancs jugaven amb una taula, cartes, i els jugadors negres jugaven altra. Però Kidna tenia una dona negra. I això va trencar. Això va fer un trencament a l'equip. I Kidna seia a la mesa, a la taula, que el volia. I quan arribava al camp, posava un lletreret a la porta de cada jugador, la taquilla del vestuari. O sigui, n'hi ha molta gent. No puc donar un nom, perquè a més tinc molts amics. Brandon Nobel, Terry Wilbur, tothom. Marco Martos, un mexicano que aquí se convirtió en un ídolo. Sí, i tant. I va fer un dels tres drets de la final. Com jugador, com persona. Ara està ficant amb nosaltres en tota aquesta història. Vindrà amb els seus fills. Té un fill que, si continua així, jugarà a la NFL. Jugarà a la NFL, de quarterback. És un crack. Amb 17 anys pesa 103 quilos i mideix un 94. Ara surt de high school i va a un col·le. Anirà a un col·le. Si té sort, anirem a veure debutar als Estats Units. Està bé. Som una família. Jo crec que la gent això no ho entén. I dels jugadors d'ara, Miguel, dels jugadors d'ara, quin és, mira, el que més t'ha creat l'atenció? Com jugador, la veritat, no sé, no vull... Mira, aquest any hi ha un jugador que ha marcat la diferència només plantar-se amb el cap sense jugar, que era Michael Sam. Un tio que agafa una posició al terra i deies, aquest tio no és d'aquest món. Però després hi ha gent que ho fa molt bé a totes les línies. Aquest any m'ha sorprès la forma física dels jugadors. Et sembla que ha sigut algú d'ells particular, sense pressió. Sí. Han guanyat molta forma física. I per posicions, és que no t'hi diré que el quarterback m'agrada, perquè no m'agrada. Ho sento. No estic sol. No estem sols. A mi no m'agrada gens. Aquest senyor no jugaria en un equip gran. No, des de que no. El dia que jugui amb un equip fort, el lesionaran. Perquè juga, es passa la vida corrent i, bueno, és igual, deixem-lo. Però jugadors... A la defensa hi ha bons jugadors. Aquest any Jiménez ha fet un molt bon treball, corrent. No té corredors, clar, no té corredors. Té un problema, necessita algú que corri bé amb la bola.
Els divis són bons. En Jordi és un bon jugador. Té de deixar de mirar-se al mirall una mica i ho faria millor. I n'hi ha jugadors bons, n'hi ha jugadors bons. El tipus aquest, el receptor americà que ha estat... Ha sigut una passada, ha sigut una passada. N'hi ha jugadors que prometen molt. El Jordi Torrededia, si pogués ser, créixer una mica, seria un gran receptor perquè té molt bones mans i fa la feina molt ben feta. Hi ha jugadors bons. On més patim és a la línia de... Fixa el que he dit, patim, si ja m'inclueixo. És que una volta Dragon, sempre Dragon. Sí, sí. La veritat és que sí. O sigui, jo vull que les vagi bé, de veritat, que les vagi molt bé. N'hi ha jugadors bons, tampoc n'hi ha jugadors per significar-se. És un grup molt homogènio, no n'hi ha cracs. Dels Dragons com a entitat, no com a jugadors, ni qual, què és, com a franquícia, què és el que més t'ha agradat dels Dragons actuals que hagis vist? Hòstia, mira, això és un compromís, perquè... És food trucks. Sí, no, però aquesta zona està molt bé, però mal treballada i mal aprofitada. Estic d'acord. La power party, dius. La power party. Això estic d'acord. I ho hem comentat aquí en Bart. Tenen música i tenen un DJ que és per donar-li dues hòsties. No parla, no canvia la cara, posa la música que a ell li agrada i tens que estar amb la festa. I quan arriba els jugadors, tens que agafar un micro. Jo he tingut molts DJs treballant a l'estadi i el primer és a l'equip. I si arriba a l'equip i va signar un autògrafo, tu tens que dir-lo. I tens que animar. La gent es fa merda allà al costat dels jugadors. I els jugadors ho fan molt bé perquè passen i saluden a tothom. Si tens una persona allà que això li va donant, allò pot explotar. Però nosaltres ho farem el primer partit. Nosaltres el primer partit animarem, farem de speakers i no va sortir molt mal. Jo vaig arribar al tercer. El primer partit nosaltres intentarem fer això. Però això és un fallo gran que tenen. Després, els inflables. Els inflables aquests costen uns calés. N'hi ha nens al partit? Pocs. No molts. I per què quatre inflables? On vosaltres no podeu pujar? No, esteu una mica grassonets. Jo no puc pujar. Llavors, per què serveix? Em pregunto, eh? Grassonets no, estem vells. Bueno, no. Vell jo, que ja tinc 65. Vell jo. No, és veritat. Les coses s'han de pensar, no s'han de fer per fer. Tenen al costat un camp, s'ha aprofitat, que tu cada vegada que jugues has d'organitzar un torneig de flac. Venen els nens que entren gratis, estan jugant i estan participant, i els pares paguen. I tens gent. I omples el camp. O sigui, s'ha de pensar una mica què tens en les mans. Ah, Bart en sent. Si tens alguna cosa que proposar-li... No, jo l'he explicat tot això. Si em sent, que em disculpi si dic alguna barbaritat, però és el que penso. No. Jo he dit amb ells també, no? O sigui, no... No som podcast oficial, o sigui que... Soc, llibertat absoluta. Soc pro-Dragons. Soc pro-futbol americà. Però m'agraden les coses fetes d'altra manera. Jo crec que tenen problemes. Tenen problemes, que tenen que resoldre. Problemes de calent. Però bueno, jo crec que en aquest país... Hi ha gent amb experiència, no parlo de mi, que jo soc molt gran ja i jo ja vull fer una altra cosa. M'agrada. Jo no vull sentar-me a cama a veure, està baix, és el millor que et pot passar, no? Però jo crec que hi ha gent que aquí coneix molt de futbol americà i que pot fer un cop de mà i s'ha d'aprofitar. No perquè són vells ja no tenen dret a treballar. Però crec que passa aquí i passa amb altres equips. L'experiència és un grau. Sí, i en un esport que no té experiència. Jo crec que, abans parlant de la Lliga Nacional, jo ho he repetit
en infinitats de programes aquí. Jo soc de València, aquí n'hi ha dos equips. Jo en 5 anys no he tingut collons de saber quin dia juguen. O sea, que no sé, o sea, el altre dia, per exemple, seguint les xarxes socials del Sueca Risers, que és l'equip de Montón, vaig veure que jugaven els nens, jugaven flag aquí al costat de ma casa i vaig poder anar a veure-los. I els vaig veure. Què hi ha en València? Has dit que hi ha... No, no, dos equips? Dos equips. Els Giants. Però no n'hi ha dos clubs. No, n'hi ha dos. Aquest és el problema. Es formen equips d'amics, de fills i pares, però no es formen clubs. I s'ha de formar clubs, con una estructura, con diferents equips. Els Dragons fan bastant bé. Tens que tindre una altra mentalitat. No arribo, jo estic aquí fent un cop de mà mentre estigui el meu fill i després marxo. I el que arriba, tot el que tu has fet, ho fot a la merda i fa una altra cosa. I això és el problema d'aquest esport. Aquí, en aquest esport s'han fet coses molt bones a nivell nacional i a nivell regional. Però quan arriba una altra persona, això es va a la merda i es foten unes altres coses. O sigui, la Lliga Bifitter va posar el llistó molt alt. Sí. I no el van continuar. Per què? Per falta de calés? Pues fes el mateix. No, tinc entès que perquè els calés... Buscant la manera per fer una cosa. Aquest esport, la gent no ho veu com un esport solament, ho veu com un espectacle. Espectacle. I aquí la part d'espectacle s'ha perdut. Claro. Nosaltres hem estat fa poc en Londres, en els London Games, i és totalment un espectacle. I, saps quan van començar a caure els Dragons? Els Old Dragons? quan es van rebaixar el pressupost i el show de la mitja part era més dolent, el pregame era més dolent, o sigui, hi havia gent que venia a passar-s'ho bé només, que li importava el futbol una merda. És que és divertit. Qualsevol persona que ha tingut l'oportunitat de veure un partit de futbol americà de Dragons o de... Però tu vas... És un espectacle. Tu vas i te ho passes molt bé veient el futbol, però la teva dona vol bé la festa. Sí, sí, per supost. I vol bé l'espectacle, i vol bé el cantant que ve. I si no el dones això, estàs prostituint el futbol americà, perquè el futbol americà és espectacle. L'altre dia tinc un amic molt jove que li vaig ficar una mica al cap tot el tema del futbol americà. I per primera vegada va veure un partit de college. 115.000 a l'estadi en una universitat. I el tio flipava. I això com pot ser? Que sí, que sí. L'altre dia li ensenyava jo a un amic la imatge aquesta que s'ha fet més viral de que... No vaig a dir els equips que eren perquè no vull cagar-la i els nostres companys de college em mataran. Però que arrenquen la porteria i la pugen per les grades i després fan una processó per la ciutat i va tota l'afició portant la porteria, una porteria de futbol americà que deu pesar 152 quilos. L'èxit del 91 i 92, a part de la novetat que era l'any olímpic, del futbol americano a Espanya, va ser els shows de la mitja part, que aquí no els havíem vist mai, no havíem vist mai una marching band. Havien coses que no les havíem vist i això feia que el segon partit vinguéssim al gent. Quan van tallar això, van tallar els pressupost, a on reueixes? Al futbol no pots, però no és aquí. Llavors, cada vegada era pitjor, i la gent no ve perquè s'avorreixen. Perquè seguint el futbol americà no són tants. Jo vaig arribar a convèncer la meva ex, ex, de que vingués a alguns partits dels Dragons de la temporada que vam guanyar la World Bowl, precisament, no? I llavors vaig descobrir que m'ho passava millor si no venia. Però és una festa. I això, aquesta temporada vam agafar una fórmula que es va anar molt bé, que va ser l'acord amb els 40 principals, amb Antoni Aguilar, que va estar a l'estadi, i teníem artistes bons i teníem bones coses i van tornar a pujar. Però era això. Era que a més del futbol oferíem unes altres coses. Si això és complicat. Sí, aquí a Dragons a Sac va ser més traumàtic el dia que va desaparèixer la food truck de Pollo Teriyaki que qualsevol jugador està que era lesionat. Perquè va donar un programa, va donar diversos programes el Pollo Teriyaki. I l'afició... És que va ser molt fort.
Buscarme la dirección buscarme la dirección del camioncito este para el evento de los Dragons. No, no, que el camión va a estar al Sonar de Barcelona y al centro va. Sí. Le feía fotos y les enviaba y les decía, está aquí, está aquí. Sí, sí, sí. La cerveza, la música, el menchar y la compañía son el 70% del fútbol americano. Es vital, sí, señor. Sí, señor. Es esto. Bueno, señor. Después, si a todo equipo guaña, ya es la leche. Ya, ya, eso ya es la hostia. Miguel, ens anirem enterant de la, com vagi evolucionant el tema de la... Sí, sí, ara estem començant en redes a enviar quatre missatges, però continuarem. Conforme, la idea és que cada vegada que un jugador confirmi significa que pagui la reserva, perquè si no després passa el que passa, farem que faci un vídeo per saludar la gent. Vale, estupendo. I després una cosa que et vull demanar. Nosaltres som, si m'ho permets, Dòria, nosaltres som l'únic podcast monogràfic sobre Dragons que existeix. I, home, ens agradaria estar com a mitjà acreditat en els events que munteu. Això ho teniu que parlar amb el director d'operacions de l'event. Vale. Què és? Jo. Vale. Pues mismamente. Esteu acreditats. Podeu vindre a tot el que fem. Aquesta temporada, l'inici de temporada... Important que se m'ha oblidat. Durant tota la setmana que estem a Sitges hi haurà una exposició fotogràfica en algun lloc. Fotogràfica i amb més coses. Una exposició que recordarà tot els 6 anys. I la gent ho podrà disfrutar. Tot això serà gratis. Tot el que sigui públic serà gratis. Ara, si hi ha un dinar, si hi ha un menjar... No està la NFL, estem nosaltres. Sempre dic el mateix. Això no l'organitza la NFL, ho organitzem nosaltres. Bueno, pues nosaltres guardarem algo de dinerets per a poder cobrir-ho. Des d'allà esteu invitats. I com esteu en l'organització, algun bocata s'escaparà. Tranquil. Molt bé, molt bé. Fantàstic. Bueno, nosaltres ja tenim que acabar el programa d'avui. Esperem, Miguel, que tornes a parlar amb nosaltres algun dia. Quan vulgueu. Jo quan parlo de futbol americà no tinc temps, nunca. No, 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 però jo crec que a la gent que ens sent, la que ens veu en directe, però la que ens sent després en podcast, en YouTube i tal, li encanta que això sigui així. Li encanta que quan Xavier comença a contar anècdotes o avui que em pugui disfrutar de la teva conversa, d'estar parlant un poc de tot. I som un programa que a vegades és dispers, perquè no tenim un tema en concret, però anem parlant. I quan trobem un tema que a tots ens interessa, el desenvolupem i continuem parlant d'ell. Jo crec que a la gent és el que li agrada. Així que ja farem un altre dia. Ja, a proposta de Xavi, farem un dia només d'anècdotes que flipareu. Jo, sí, sí, això encantat de la vida, perquè, vamos, en tens moltíssimes. Sí, però sí. Portarem algú més. Ah, vale. Tenim algun jugador que us conti anècdotes perquè flipeu més. Uau, pues seria genial. Seria que vulgueu... Li pegarem una volta, perquè això jo crec que seria... que estaria molt bé. El dia que vulgueu, a la vostra disposició. Molt bé. Bueno, pues, fins que arribi aquest dia, seguirem a través d'este canal informant-vos de tot el que ens conté Miguel i de tot el que anem sabent del Dragons Experience. Pues, esperem veure-vos pronte. Vos vam prometre que intentaríem fer un programa al mes. Intentarem que sigui així. Xavi, totes les setmanes me diu de fer un programa. Així que, ganes n'hi ha. Com deia abans Miquel, per a fer algo tens que voler fer-ho, tens que voler-ho, tens que treballar, i Xavi és el número uno en això. No, bueno, senyors, alguna cosa més per a despedir-vos? Que moltes gràcies, que seguiu treballant per al futbol americà, que és molt important, i que endavant, i que teniu un lloc allà a la festa. Ah, fantàstic. Moltes gràcies, Miguel. Xavier? Pues res, molt content d'haver compartit aquesta estona. Mira, ha passat una hora, més d'una hora, i a mi semblava que acabava de començar. O sigui, jo... Sí, sí, sí. Jo he segut perquè m'ha enviat un missatge a la meva senyora, i dic, hòstia, no. Deixa-la ja. La culpa no és meva, La culpa és vostra. Bueno, si necessites advocat, aquí n'hi ha un. Pel divorci. Bueno, escolta, moltes gràcies per venir, Miquel. Molt agraït. Gràcies a vosaltres per invitar-me. Ens veiem pronte, senyors. Adéu. Vinga, de caris. Adéu.
que parla dels Dragons per la millor de les aficions. Segueix-nos a Twitter a @DragonsAttack i no et deixis els nostres germans de NFL Attack, els trobaràs a @NFL Attack.